Diumenge al matí es va disputar la 13a edició de la cursa popular Poblenou Zona Esportiva, prova inclosa dins del circuit Activa't. Unes 200 persones van prendre la sortida en alguna de les dues curses organitzades per l'Associació de Veïns de Poblenou Zona Esportiva, la SOCI, la Mitja Marató de Terrassa i el Club Nen Ràpid Running Club. Uns 150 atletes van participar en la prova d'adults de 5 quilòmetres amb sortida i arribada al Centre Cívic Abelí Estranger, que constava de dues voltes a un circuit de 2,5 quilòmetres pels carrers adjacents. El club I Run With Liva va tenir un clar protagonisme, ja que dos dels seus atletes van ocupar les dues primeres posicions i amb el mateix temps, 17 minuts i 27 segons. Tot i que l'Azen Harville va començar a comandar la prova, el seu company Miguel Ángel Domínguez el va atrapar passant primer per la línia d'arribada. La tercera posició va correspondre a Alberto Lao. En categoria femenina, victòria per a Maria Ruiz del Terrassa Esports Ciclos Trujillo amb un crono de 19 minuts i 40 segons. Míriam Torres del Club Atlètic Castellà va ser segona i Laura Fabra tercera. Abans de la prova d'adults va tenir lloc la infantil d'un quilòmetre amb triomf per a Sete Toledo i Aroa Jiménez en categoria masculina i femenina respectivament. La propera cita de l'atletisme local tindrà lloc per la Festa Major de Terrassa el dissabte 30 de juny i amb novetats, ja que la cursa d'adults s'escurça i serà de només 5 quilòmetres.